Torna a la casa del pare, senyor Girauta. Encantat de tornar a la casa del pare. Enyorem tot això dels mitjans o no? Sí, uns mitjans més que altres, però sí. Aquest l'enyoro, en concret. Sí, no, Estrasburg i Brussel·les junts no ho palien. No, bueno, és que és una cosa tan diferent que jo no sabia on em ficava. No, de veritat. Estrasburg i Brussel·les és apassionant, és una oportunitat que m'ha donat de sobte la vida de poder fer de forma activa aquelles coses que un normalment només n'opina, no? I això és fantàstic, però també el privilegi d'aquests últims anys, els anys abans d'assumir aquest escó, de poder opinar i que la teva opinió la senti molta gent, també és important. Bé, això es recupera, perquè en aquest moment l'opinió de Joan Carles Girauta, eurodiputat per Ciutadans, és una opinió que, sens dubte, és interessant d'escoltar. Per exemple, en aquest context europeu en el que estem. Com es veu Europa en relació a com ho veies? Et tutejo, sisplau, no? Sí. Perquè és que si no... A tu també, no? Per descomptat. És que hi ha coses que em resulten molt difícils. Clar, una cosa és veure Europa des de fora, l'altra cosa és ser-hi. I ser-hi en el moment en què Europa viu moltes convulsions, les que s'arrosseguen des de sempre, les d'un projecte europeu que no se sap ben bé a quina velocitat va, però que en tot cas és exasperadament lenta pels que creiem en el projecte europeu, i a més apareix Síriza, apareix Cipres, apareix aquest pols de Grècia a Europa, que al final Grècia se l'envaina. Tot això com ho hem d'entendre? Ho hem d'entendre en un context que és de transició. És evident que Europa va cap a un lloc diferent a on era. Això no està escrit i, per tant, dependrà molt de la força que podem tenir aquells que volem que Europa acabi sent algun dia els Estats Units d'Europa. Aquest federalisme europeu, aquest europeisme, he de dir que el grup que el defensa amb més claredat és el grup on estem els eurodiputats de Ciutadans, que és el grup ALDE, el grup dels demòcrates i liberals europeus, però també he de dir que, com ja se sap, aquesta comissió i les decisions institucionals de la nova cambra van ser resultat d'un acord, d'un gran acord amb els populars i amb els socialistes. Per tant, això que dona una bona estabilitat a unes pautes en les quals més o menys tots estem d'acord en avançar, troba una resistència forta amb la resta de grups i amb la minoria, però una minoria molt important, una minoria que és quasi una majoria, on es barregen des d'extrema dreta francesa o danesa amb els antisistemes, amb els comunistes. És a dir, per què es barregen? Es barregen perquè des d'aquests punts de vista hi ha un factor comú que és un comú denominador que és voler tornar a formes de proteccionisme que ja no es corresponen al món en què vivim. Més que no pas antieuropeisme? A veure, clar, és o que l'antieuropeisme és l'excusa? És que hi ha alguns que diuen obertament que ells són antieuropeistes. Ho diuen clarament certs grups, UKIP a Anglaterra, al Regne Unit, o ho diu la gent del Front Nacional, parla amb molta claredat sobre això. D'altres no diran mai som antieuropeistes, però resulta que coincideixen punt per punt amb totes aquelles traves que es puguin posar al procés d'abans. Miri, un proteccionista com el senyor José Bové, el francès que va ser en el seu moment el gran líder de tots els moviments antiglobalització i que és eurodiputat, doncs coincideix massa amb les posicions del Front Nacional francès. Coincideix massa. Com s'entén? S'entén a partir d'una nova forma, d'una nova mirada a Europa. I aquesta nova mirada és important que el públic la conegui. Però hi ha... Algú pot dir, escolti, però és que d'Europes n'hi ha moltes, i això és una obvietat. Però centrem-nos en les dues Europes més oficials, o si vol tres, no? L'Europa que està marcada per la Troika, que una part d'aquesta Troika tampoc és Europa perquè és el Fons Monetari Internacional. Per tant, l'Europa aquesta institucional de la Comissió, el Fons Monetari i el Banc Central Europeu.
l'Europa dels parlamentaris i l'Europa dels ciutadans. Clar, sí, sí. Hi ha un fil conductor entre totes tres o estan massa trencats, aquests fils? Estem mirant de reforçar els fils de connexió entre l'Europa dels ciutadans i la Unió Europea com a projecte de present però sobretot de futur, i també hem de mirar, i això molta gent no ho entén perquè es mira la realitat de la Unió Europea com si fos la realitat nacional i amb les categories d'esquerra, dreta i tot això, i no ho acaba d'entendre, que és que hi ha certs mecanismes funcionarials burocràtics de la Unió Europea, sobretot en matèria de reestructuracions financeres, econòmiques en els països que les han necessitat, que no són compatibles amb l'esperit europeista. I això no és que ho digui jo o no és que ho digui Syriza. Això ho ha dit el senyor Juncker, poc sospitós de ser ni un antisistema ni res semblant. Va trigar a dir-ho, però ho va dir. Sí, va acabar dient que, escolti, vostès no, va dir, la troika ja no pot continuar existint com ha existit fins ara. I també va dir, no podem continuar humiliant a representants polítics de països sobirans. Per tant, vostè m'està dient que entén a Grècia. Jo entenc a Grècia, sí. I això, cada cop que ho dic, doncs hi ha molta gent que diu quina decepció, jo pensava que eres un liberal o quina decepció i tal. No, escolti, miri, això no podem mirar Europa des d'una ideologia, i menys des d'ideologies antigues. Aquí l'eix fonamental és si som o no som europeistes. I dintre de ser o no ser europeista hi ha una part dels països de la Unió Europea que formem part d'aquest club, que és el club de l'euro. Algú serà responsable d'haver deixat entrar a Grècia sense que complís cap dels requisits i fent Totes les trampes del món i deixant... Amb Goldman Sachs per darrere. Amb Goldman Sachs per darrere, que resulta ser el banc d'inversions, el responsable del qual per Europa era l'actual president del Banc Central Europeu, no? Per tant, podríem donar moltes voltes a aquestes coses. Sí, però tot ens porta sempre allà mateix. Tot es porta sempre... I escolti, jo no vull que s'humiliï a Grècia. Jo defenc la idea de pacta sunt servanda, quan un fa un acord l'ha de complir, els deutes s'han de pagar, sí, senyor. Però si tu agafes un país on arriba un partit amb el qual jo ideològicament tinc poc a veure, però que és un partit nou que no ha participat de la cleptocràcia de la dreta i l'esquerra convencionals gregues. No ha participat d'això. Naturalment, assumeix, com a govern nou, assumeix totes les responsabilitats i tot el deute i tot... Però vol tractar aquest fet d'una altra forma. Diu, jo no passo... El senyor Varoufakis, gran economista i molt poc antisistema, també, per cert, qui ho llegeixi sabrà que és un socialdemòcrata i un enorme economista. El senyor Varoufakis diu, miri, jo la troika no l'admeto, d'entrada. I després diu, imagino que li haurà dit en privat al senyor Juncker, perquè el senyor Juncker li va donar la raó, un alt funcionari no pot donar ordres a un president o a un ministre. Hem de fer les coses d'una altra forma, perquè aquí els països que han estat rescatats arribaven i ministres o presidents de govern es trobaven uns tios anònims, aquests del trajo gris, no? De negro. Los hombres de negro, que eren funcionaris i que donaven ordres. Això s'ha de cuidar. Ara, escolti, si jo ja sé que s'han de pagar els deutes, però un país que ha perdut un 30% del PIB aplicant les polítiques d'ajustament que Europa ha escollit, si no pot pagar, no pot pagar. El fem fora de l'euro. M'ho està posant amb safata, senyor Girauta. L'estic veient quasi de Podemos, però com que és de Ciutadans, és el Podemos de dretes. No. Ciutadans és el Podemos de dretes. Primer que Ciutadans no és de dretes ni d'esquerres. Ciutadans és un partit de centre i no és que ho diem nosaltres, és que ho diu l'opinió pública. S'ha fet recentment un estudi on percep la gent de 0 a 10, si 0 és l'extrema esquerra i 10 l'extrema dreta, i estem així en el 5, però en el 5 exacte. Per tant, és un partit de centre que no vol ideologitzar, ni dividir, ni sectaritzar. El que vol és regenerar les coses, sobretot a Espanya, que necessita una bona regeneració, però a base de bé. Però en el pla europeu estem alineats amb l'europeisme. Jo no vull que un
un país membre de l'euro sigui expulsat de l'euro quan els economistes en petit comitè i quan no hi ha les cambres al davant et diuen que no poden pagar i s'ha de reestructurar el deute. Doncs, si no poden pagar i s'ha de reestructurar el deute, què fem? Els fem fora, com vol el 70% de l'opinió pública alemanya? A mi no m'agrada, perquè jo a més crec que si surt un país de l'euro, l'euro sencer està en perill. Ciutadans és de centre. Ciutadans, diuen les enquestes, tindrà representació al Congrés de Diputats, tindrà representació al Parlament andalús, les primeres eleccions d'aquí 20 dies, però el seu líder i amic seu, el senyor Albert Rivera, comença ja a saber com es paga això de ser català, no? Això, de veritat, això és una cosa tan trista, i ho dic de veritat, jo he passat de la indignació a la tristesa, perquè que el senyor Floriano, el representant del Partit Popular, i també algun representant del govern d'aquest partit, però que és el govern d'Espanya, vulgui fer servir com a element de descrèdit de Ciutadans el fet que Ciutadans sigui un partit que ha nascut a Catalunya, que el senyor Rivera sigui català, que caigui en la patètica escena de voler dir el nom de Ciudadanos, quan parles en castellà es diu Ciudadanos, en català. Xudatans, no sé què, xudatans, cada cop ho deia d'una forma diferent. Patètic, però a mi em produeix una enorme tristesa, perquè llavors és quan jo entenc que l'Espanya que nosaltres defensem resulta que no és la mateixa, és diferent. Aquells que defensem la idea d'Espanya defensem, en el fons, Espanyes diferents. Jo no vull una Espanya on el Partit Popular, la cúpula del Partit Popular, no els seus votants, consideri que la condició de català ens fa menys espanyols, perquè això dona la raó als nacionalistes. I no hem arribat fins aquí per trobar-nos un nacionalisme d'altre caire. Això vostè sembla que l'inviti a reflexionar sobre algunes de les tesis que vostè havia defensat, no? O que tu havies defensat en aquest programa, sense anar més lluny. Sí, més que les tesis, la idea sobre quines són al final les veritables intencions de cadascú. Jo no crec que el votant català del Partit Popular estigui content d'això que va dir el senyor Floriano, la senyora de Cospedal, la senyora de Santa Maria, que es faci servir la condició de català d'Albert Rivera o que es faci servir la condició de partit nascut a Barcelona de Ciutadans per desqualificar Ciutadans. A mi em sembla que els catalans que voten al Partit Popular això els ha de fer tanta llàstima com em produeix a mi. Em sembla, Avui el govern de la Generalitat, avui no ho sé, nosaltres hem rebut avui, jo he rebut avui un dels documents que s'envien a les ambaixades i a les delegacions diplomàtiques, i el seu memoràndum número 16 diu, o acaba dient, és l'hora que els països europeus que valoren la democràcia i la llibertat política instin a Espanya a negociar amb Catalunya abans que sigui massa tard. Bé, això està basat en, com sempre hem sabut, o com sempre hem dit, el que partim de premisses diferents. Clar, això ho veu d'entrada una ambaixada d'un país de la Unió Europea, que a veure de què parlen, això. Instin Espanya a negociar amb Catalunya, però Catalunya què és? No, és una part d'Espanya. Llavors, que negociï el govern central vol dir amb el govern autonòmic. Imagino que aquest seria el procés d'un receptor d'això. I què és el que han de negociar? No, és que el govern de Catalunya diu que té dret a decidir, que és una forma que diuen ells del dret d'autodeterminació, que com saben que no es pot invocar, li diuen dret a decidir i vol fer un referèndum per preguntar a la gent si vol la independència o no. Llavors, i què passa? Que el govern d'Espanya no vol, perquè diu que no és constitucional. Vale, doncs fins aquí hem arribat. Per què? Perquè si anem amb les premisses dels secessionistes, arribem a la conclusió que ells arriben, que és Espanya té una baixa qualitat democràtica o és poc democràtica, o directament no és democràtica, perquè no deixa votar els catalans si volen ser o no ser independents. Clar, aquest concepte del que és democràtic, quan el sent un alemany, un francès o un estatunidenc,
Diu, però això no és la democràcia. Al nostre país tampoc es vota això, ni es pot fer. No? Per tant, jo entenc que algú defensi això, i entenc que té dret a defensar-ho, i entenc que faci propaganda i es mobilitzi per convèncer a qui ha de convèncer dins d'Espanya perquè arribi a haver-hi un referèndum. Ho entenc perfectament i ho respecto. Les vies de la legalitat, escolti, és legítim. Ara, si es presenta així, això té un efecte aquí dintre, a casa nostra, té un efecte que es diu, caram, estem fent soroll a fora. La recepció fora d'aquí és inexistent. No, a què es refereix? No, és per un referèndum d'independència. Vale. Vostè percep els ambients europeus en els que es mou ara des de fa quasi un any que hi ha aquesta indiferència en relació al tema català? Naturalment, però és que no pot ser d'una altra forma, perquè indiferència, no indiferència cap als catalans, no, indiferència cap a una qüestió que quan els arriba presentada de certa forma, doncs diuen, com? Que s'han vulnerat drets d'una part de la ciutadania europea? A veure, llavors ho veu, que no es pot fer un referèndum, perquè dintre d'aquesta legalitat espanyola, molt bé. Naturalment, perquè és el que marca el Tractat de la Unió, i no només el que marca el Tractat de la Unió, sinó que la majoria de països de la Unió Europea no deixarien fer un referèndum d'aquestes característiques. Joan Carles Girauta ha tornat al programa, ara ja en la seva condició d'eurodiputat. Gràcies per aquestes valoracions, Joan Carles. Moltes gràcies, Josep, encantat. I celebro la recuperació.